Hola, he pensat molt perquè tindria que passar aquest trimestre. Primer de tot perquè sóc una persona que participo molt en les classes i intento aprendre tot el que m'expliquen. Segon, he dictat a terme totes les tasques que han anat per casa i entregar-les en la data que corresponia. Tercer, he assistit a quasi totes les classes en alegria, ganes d'aprendre, ajudar els companys i companyes. Per tot això considero que tinc merescut passar de curs, de trimestre o de lo que sigui.